Sota el lema Des del Sud fem país, Alacant ha commemorat aquest dissabte la Diada Nacional del País Valencià amb un acte a la plaça del Mercat de la ciutat en el que han participat més de 200 persones. L'escenari elegit, una de les imatges de la repressió patida per Alacant amb el bombardeig de l'aviació feixista italiana el 25 de maig de l'any 39, ha servit per a recordar els més de 3 segles de repressió vers la llengua i la identitat nacional dels valencians i valencianes, com han recordat durant els parlaments i que van començar amb la desfeta d'Almansa el 1707 i el decret de nova planta. No, el mal d'Almansa va ser una tempesta que va arribar, no se'n va anar i encara la tenim damunt de nosaltres, damunt de la nostra ciutat d'Alacant, damunt del nostre país. L'acte ha servit per a reivindicar la voluntat del poble per a existir i mantenir la llengua viva, malgrat la marginació a la que s'han vist sotmesos. Tot recordant que si encara avui parlem valencià a Alacant és perquè un poble vençut per la força de les armes ha sigut capaç de mantenir-se viu. La jornada d'avui ens serveix com a reivindicació per a recordar que la nostra llengua, el valencià, té molt de camí per davant i que l'hem de fer visible a l'escola i al carrer. A més, hem de recordar que la nostra llengua és la principal senya d'identitat que tenim i que a més ens agermana amb els catalans i els balears, amb els quals la compartim. Perquè, com va dir el mestre Enric Valor, el nostre valencià, el català de tots. La commemoració del 25 d'abril a Alacant s'ha fet gràcies a la Comissió Abril, que formen el Casal Tio Cuc, Compromís, Esquerra Republicana del País Valencià, Escola Valenciana, Maulets, Endavant i el Club Pilota d'Alacant. I ha centrat les seues reivindicacions en la voluntat de fer visible les reivindicacions nacionals dels valencians i la llengua. Són la suma voluntària decidida des que fem i estimem el valencià, la nostra cultura, el nostre país. Així les trobades són motor anual de canvi social, altaveu de reivindicacions. L'escola pública valenciana no necessita retalls, necessita inversió, necessita una bona gestió, necessita més valoració social. Els drets laborals, l'atenció adequada i de qualitat de l'alumnat empitjorarà greument. I empitjorarà greument si no diem junts, quan més millor, no a les retallades, sí al valencià. La música ha estat un dels protagonistes de l'acte amb les actuacions de la Caixa de Gel i la Colla Sant Antoni d'Alacant, que ha interpretat la muixaranga al final dels parlaments. L'acte ha finalitzat amb una cercavila fins al Casal Tio Cuc pels carrers d'Alacant.